El Parlament Europeu tindrà a partir de la tardor, a partir del mes d'octubre, pàgina web oficial en català. I això no serà així de manera automàtica, no ho ha estat. Els catalans hi estem una mica acostumats. Com que no tenim estat, jo no dic que n'haguem de tenir, però com que no en tenim, resulta que aquestes coses que són habituals de tenir no les tenim així de manera automàtica. Les hem d'anar demanant, hem de picar portes i fins i tot hem de reivindicar. En aquest cas, algú havia començat a reivindicar fa temps que tinguéssim una pàgina web oficial al Parlament Europeu, i n'havia fet una, la seva, havia traduït la pàgina web al català i s'hi podia accedir a través de l'adreça europarl.cat. Ho va fer en Miquel Català i Cuit, i l'hem convidat a la Qual Dia per saber què en pensa d'això que ara ha decidit fer el Parlament Europeu, això que ha anunciat. Miquel, què tal? Bona nit. Bona nit, Xavi. Estàs content? Bé, sí, a veure, encara no tinc massa clar... No te'n refies, No tinc massa clar el projecte que tenen endegat, però bé, ja m'agradarà saber com acaba tot això a l'octubre. Què temps que passi? No temo res, al contrari, estic molt content perquè han pres la iniciativa en un projecte que jo pels meus medis no hagués pogut endegar, com és el cas de l'Europarl, que aquest sí que l'he pogut portar a terme. I bé, espero que sigui un projecte interessant per tots els ciutadans i que ens hi engresqui a tots. Explica'ns una mica la teva història. En Miquel, un dia, veient aquesta mancança, que no hi era el català a la pàgina web oficial del Parlament Europeu, no hi havia traducció al català, va decidir fer-ho ell mateix, no? Sí. I què va passar? Doncs bé, això va ser a començaments d'any, just ben després de fer-ho vaig enviar un correu als eurodiputats i ells, en tornar de vacances, van anar contestant. I em van dir que bé, ja ho intentarien donar a conèixer per les esferes de Brussel·les. Tu vas dir que ja l'havies fet a tu, Sí, jo ja havia comprat el domini, ja havia posat tot el contingut, són unes 125 pàgines, sol he traduït la secció de color blau, que és la que especifica els funcionaments del Parlament Europeu i la seva organització. Sí, aquella informació que sempre s'hi troba, no? Diríem, no hi havia actualitzacions, òbviament, no t'has dedicat a actualitzar i anar... Exacte, hi ha altres seccions que es dediquen a l'actualitat del Parlament Europeu, aquesta no era la meva intenció, la meva intenció era posar la informació estàtica a disposició dels ciutadans, i aquesta va ser la tasca, com dic, la vaig acabar a començaments d'aquest any. No va haver-hi cap moviment oficial fins l'abril, que em van citar aquí a Barcelona, a l'oficina de... Això ho recordo, que vam parlar amb tu a la ràdio, a la COM, perquè et van dir que la tanquessis. Em van dir que o bé la tancava i s'oblidaria, o bé que els advocats de Brussel·les s'hi posarien. Tot allò com va acabar? Bé, no m'han dit res més encara a dia d'avui. Jo vaig dir que no la tancaria, que en tot cas serien ells que la tanquessin, jo posaria totes les facilitats tècniques perquè així fos, sempre a canvi d'una entrevista amb el portaveu del Parlament Europeu i bé, per contrastar opinions respecte de per què jo ho havia fet i per què ells no ho trobaven bé. Mentrestant anava rebent visites, no? A la teva pàgina? Bé, a partir sobretot dels medis que ho vau donar a conèixer, doncs els ciutadans se'n van anar assabentant i van anar entrant suposo, per copsar la idea de tot el projecte. Miquel, per què vas tirar endavant aquesta iniciativa? Que jo crec que ha estat important perquè avui tinguem el que tenim sobre la taula, que és l'anunci que a l'octubre hi haurà traducció, hi haurà pàgina web oficial en català del Parlament Europeu, no? Vés a saber com serà, ara després en parlem, no? Però com s'ha t'acut la idea? És que t'interessen les institucions europees? Estaves pendent d'això? Bé, els eurodiputats catalans... Ets molt catalanista? Bé, sí, no, una mescla de tot, poder, però els eurodiputats catalans en concret havien estat reivindicant la dignitat del català a Europa. No se n'havien sortit perquè el seu camp d'acció, doncs bé, obliga a uns certs procediments que no permeten, com per exemple he fet jo, d'anar a la línia de la llei, no? Apropiar-me de la imatge institucional i disposar el projecte final, d'acord? Vas tema en algun moment que realment t'enviarien els advocats? Bé, poden fer-ho, però la meva intenció era que si m'enviaven els advocats que fos solament per assumptes tècnics, per apropiació d'imatge, per exemple, no per difamació de cap membre de la institució europea. Per exemple, la pàgina de benvinguda és un missatge del president del Parlament Europeu. Cal tenir molta cura com es tradueixen aquests textos, però bé, si ho fas bé tampoc és cap problema. Ho vas fer tu sol, això? Aquestes traduccions? Tant de l'anglès com del francès, que són les llengües primàries de... Les domines, per tant, no? Sí. Molt bé. Molt bé, Miquel. I ara què? Estaràs pendent de què és el que... Ara sí, bé, aquesta pàgina no ha tingut cap tipus de manteniment. Ha estat una informació que jo vaig disposar a començaments d'any i tal qual s'ha quedat. Llavors, bé, és simplement anat recollint les mostres d'efecte de la gent. Què anava dient la gent que entrava a la teva pàgina? Perquè clar, és una situació tan anòmala al català. Hi ha llengües oficials a la Unió Europea que es parlen menys que el català. Exacte. El danès, per exemple, o el mateix holandès, si no tinc mal entès. Sí, no, a l'Europa dels 27, en el que ens trobem actualment, el català per nombre de parlants, que cal tenir cura perquè la importància d'una llengua no la dona pas el nombre de parlants, però es trobaria al número 10. I bé,
També en aquest projecte d'Europarl.cat volia demostrar que no era ni pel nombre de parlants, tampoc era per l'interès de la ciutadania, perquè just a mitjans de febrer es van endegar els debats d'Europa, que eren uns debats web, on per primer cop el català se situava en la llista de les 22 llengües que ja hi havia. N'hi ha 23 oficials, però l'irlandès, el gàl·lic irlandès, no té un estatus com les altres. Junt amb les 22 llengües que ja donaven possibilitat de debatre, hi havia el català al final de la posició, no a la posició de la lletra C on li tocava, però bé, ja era un avanç respecte a l'any anterior, on per arribar al català havíem de passar primer pel castellà, oi? I tampoc era el tercer punt que volia debatre era el tema dels recursos econòmics o tècnics que feien falta. Per aquest projecte que presenten sembla que sí, sembla que realment ha d'haver-hi una infraestructura tècnica darrere per mantenir tot el servei de blogs, de vídeos i de participació ciutadana, però en el cas del Parlament Europeu, que l'Europarl, la informació aquesta del Parlament Europeu estàtica és un servidor que tinc allà al Segrià penjat amb una DSL normal i corrents. Molt bé. El perill que pot passar és que es faci una traducció o es faci una pàgina web que no sigui igual que la de les grans llengües de la Unió Europea, no? Que facin una versió allò regional, no? Per entendre's, però estarem atents també i no ho permetrem, no? Perquè les llengües són de tots els que les parlen, no? I nosaltres també mereixem tenir aquesta informació. De fet, Miquel, tu i tota la gent que una mica t'ha donat suport amb la teva pàgina web i que demanem això, estem fent un favor a la Unió Europea. Si no volen estar a prop dels ciutadans, no? Doncs la primera cosa que han de fer, no? Sí, el Parlament Europeu està destinant recursos perquè ja s'ha assabentat, ja s'ha donat per assabentat que està molt lluny dels ciutadans, tant en el Tractat de Lisboa, que va haver-hi el rebombori amb Irlanda, com amb la Constitució Europea, que no va estar aprovada anteriorment. Hi ha molta distància amb la ciutadania i el que està invertint recursos és en apropar-s'hi. Jo he endegat aquesta iniciativa també en pro d'això. Bé, si ho han volgut entendre bé i si no, doncs a veure si amb aquest projecte seu se n'acaben de sortir. Molt bé, Miquel Català i Cuit, el noi, la persona de Lleida, no? Sí. Que un dia va decidir fer això, i jo crec que això que va fer, aquesta pàgina web alternativa, per dir-ho d'alguna manera, doncs és el que ha impulsat que ara el Parlament Europeu doncs obri els ulls i anunciï que a l'octubre hi haurà pàgina web oficial en català. Clar que sí. Moltíssimes gràcies, Miquel. A vosaltres.